portem un matí molt intens, hem parlat ja de medicina, hem parlat de política internacional i ara arriba el moment de sentar-nos a la cadira, al sofà, a l'assiento del cotxe on estigueu escoltant-nos i relaxadament començar a parlar de llibres amb Òscar. Òscar, bon dia. Hola, bon dia, què tal, com estem? Òscar París, perdona, que se m'ha creuat el... Ja el cognom no cal, que ja som tots de casa. Ja. Som de casa, bueno, a mi m'agrada dir-ho, no sé què bueno, de com si és. Teniu, no sé si teniu un segon Òscar de col·laborador. No, no hi ha només Òscars. Se pot dir només el nom. Vale, va, què tal, Òscar? Molt bé. A qui ens portes avui de convidat o convidada? Bueno, perquè pues, és habitual que ens portis algú. Sí, normalment fem una connexió telefònica, però avui tenim la sort de que ens acompanya aquí a l'estudi i tenim pues, una autora de casa, una autora benicarlanda, Maria José Llorach. Molt bon dia, Maria José. Bon dia. Bueno, pues Maria José, per a la gent que no ho conega, ja és una persona polifacètica, s'encarrega de molts temes de disseny, d'imatge, també d'educació, i dins d'aquesta multidisciplinaritat, doncs té una faceta que és d'autora de llibres infantils il·lustrats, en què ella s'ha dedicat a la il·lustració, però crec que també l'escriptura també l'ha tocat una miqueta, pot ser? Sí, bueno, al final, com tu dius, jo el que faig és fusionar un poc coses, no? Tant com el disseny gràfic com el desenvolupament personal, i entonces al final faig aquesta fusió tant en contes o en llibres per a adolescents. Bé, podeu trobar els seus llibres a la web Por un Mundo Mejor, el porunax.com.es, i amb on van treballar des de fa molts anys amb aquell àlbum infantil Jo Somiava, que després ha tingut continuïtat amb altres projectes, i que ara has llançat un altre que és No me cuentes un cuento. Conta'm, d'on sorgís aquests projectes i com ha estat la teva evolució literària? Sí, bueno, primer vaig començar en Batros, no? En este conte de Jo Somiava, que és sobre lactància, i, bueno, jo al mateix temps era mare, també de bebès, els meus fills van anar creixent i en la medida que van creixent, pues, els meus llibres anaven un poc adaptant-se a la seva edat, no? I en este No contes un conte és per xiquets de primària, però també podria entrar dins de un poc dels primers cursos d'institut. I bueno, la idea és un poc que tinc ahí com un foc en el camp educatiu, entonces pensant en estos lectors, què es preocupa i quines coses es poden ser més importants, com, no? En este cas, per exemple, No em contes un conte que va sobre neurociència, el com aprofitar el nostre cervell al màxim potencial. Perquè realment podem dir, són llibres infantils, llibres per a xiquets i adolescents, però realment són llibres per al professorat, per a que els mestres i els professors tinguin algunes eines per a treballar a les aules, sobretot en xavals en unes edats complicades. Sí, claro, esa es la idea, porque yo siempre les digo, bueno, ya que desde el campo educativo, ¿no? Ya que trabaja desde la par curricular, por supuesto es súper importante, pero el autoconocimiento, la inteligencia emocional, entender el nuestro cerebro, cómo las emociones le afecten a poder tener ese rendimiento, primera, n'hi ha que treballar-lo des dels professors perquè entenguin la importància i després facilitar algunes ferramentes, en este cas este tipus de contes, per poder treballar-lo dins de l'aula. Maria José, quina línia pedagògica segueixes? Perquè comentaves que els teus llibres són educatius, per quina línia van, per on tiren? Bueno, de formació és la veritat que tindria un montón de noms, però si tindria que agarrar una metodologia com a base, com a estructura, em definiria com el PNL o coaching creatiu. Ui, això què significa? Claro, jo a vegades em sorprèn perquè, claro, ara està de moda lo del coaching, lo del PNL, i el PNL cada vegada està en més disciplines, perquè en realitat podríem entrar dins dels negocis, de les teràpies, de la educació, i PNL és programació neurolingüística. Té molt que veure en el funcionament del nostre cervell, d'ahí que el conte també té ese foco. Té que veure en el nostre diàleg, el com la nostra forma de pensar fa que ens sentim d'una determinada forma i la nostra forma de pensar més el que sentim fa que tinguéssim un tipus d'accions i aquestes accions ens poden ajudar al nostre objectiu o no, o tot el contrari, no? Uh-huh. Entonces, treballant en començant per el nostre diàleg, podem anar corregint tot el de més i també els obstacles frens als nostres obstacles.
Jo sempre dic que el PNL, el coaching, bueno, a mi m'encanta este tipus de metodologies perquè el professor, el terapeuta, no és el que es dona la solució als alumnes. A través d'una sèrie d'exercicis, alguns contemplats des del conte, els ajuda a tomar consciència en ells mateixa. I com sabem, tant a un crio i sobretot a un adolescent, si li dius el que té que fer o on té que corregir, per una orella li entrarà i per l'altra li eixirà. Però si ells comprenen on estan frent al seu objectiu, el que volen en la vida, en els estudis, si saben on estan o què és el que tenen que canviar per aconseguir, si ho tomen consciència ells mateixa, ahí sí que faran cas. No, és la diferència de que m'ho diguen a que jo ho comprenga. I este coaching com el dus a terme? Cap a, mitjançant els llibres o mitjançant teràpies o consultes o alguna cosa així? Pues és un poc de tot. De fet, este conte, no un conte és un conte, amb totes les veus projecte, de la festa. Que la Caixa Rural també me va apoyar, l'editorial Onada també, i és, per una banda és el conte. Després he fet una sèrie de material que són vídeos que acompanyen i complementen la informació del conte i després hi ha uns cursos online en tutoria per email pels professors. És com són exercicis que estan contemplats dins del, alguns dins del conte, però elaborats on primer es fa a primera persona el professor per entendre en quin percentatge està aprofitant el seu servei i quines coses li estan afectant. Quan ell hi ha un treball a nivell personal, després ho podrà fer als alumnes utilitzant els mateixos exercicis. Jo sempre dic la millor forma d'aprendre algo és primer aplicant-la a tu. I sempre des del desenvolupament personal, però ja des de primera mà, no? Tenim que canviar primer els grans perquè els alumnes, els nostres fills, puguen canviar. I com ho traduïs tota aquesta teoria, que és una teoria prou profunda, al dibuix? Al dibuix il·lustrat que dona lloc a un àlbum infantil. Claro, jo, per mi, perquè una de les coses que si estudiem el cervell i l'aprenentatge és que hi ha diverses formes d'aprenentatge i el visual és molt important i tot el que s'aprèn a través de lo visual sempre atrau més. Entonces era com, no, això té que ser un llibre il·lustrat, primera per aquesta part, no? Perquè entre més fàcil. I bueno, tinc una amiga, Emma Juste, que és una gran il·lustradora i li vaig dir, les teues il·lustracions tenen que ser per este conte. Entonces són molt atractives i fem aquesta fusió, jo sempre li dic, a vegades m'agrada treballar la metàfora, no? Jo li insinuava, dir, mira, podríem treballar a veure què te pareix esta idea en esta metàfora i després també agarrava la seva pròpia imaginació i entre les dos, pues, bueno, anàvem acabant d'acoplant-lo tot. En canvi, el de coaching per a estudiants no és tan il·lustrat, sinó és més un llibre més juvenil, per dir alguna novel·la juvenil, per entendre-nos. Sí, és un llibre, està treballat, en este l'he il·lustrat jo, no és com un conte il·lustrat infantil, que són totes les pàgines, quasi a doble pàgina, tot il·lustrat, però sí que hi ha certes il·lustracions dins del text. I hi ha molt de treball també de disseny i de maquetació. Ahí hi ha una part que hi ha una història en uns valors i després hi ha molts exercicis que, per exemple, per tutoria, pels professors d'adolescents, podrien treballar-lo. Quina és la finalitat, el motor que et maneja continuar amb tot aquest projecte? Pues bueno, la finalitat és veure els meus fills. Jo tinc dos fills totalment diferents, entonces jo veig certes coses en el camp educatiu que deurien canviar o transformar o añadir, i per mi és l'autoconeixement i la intel·ligència emocional. Els alumnes tenen que saber, per exemple, allò que se'ls dona bé de forma natural. A través de molts exercicis, d'un autoconeixement, ells poden tindre pistes d'allò que volen ser el dia de demà. Perquè moltes vegades, per exemple, ma filla que està en segon de batxiller,
Ma filla sí que ho té molt clar, que mira, precisament vol enfocar-se en el camp educatiu, però molts dels seus alumnes es queden pocs mesos per saber què decidir, no? Entonces, és com dient, no? L'educació es tenen que ensenyar a conèixer a què se'ls dona bé i frente als obstacles de la vida, perquè ahí dona igual quina professió elegissin, tenen que saber poder superar-los i transcendir aquests obstacles. Perquè si no, una persona pot tindre un objectiu inclús en valors, en algo realment gran, però a la mínima, segons l'autoestima, el problema que ve, pues ja se rendís, no? Tenim que tindre eines pròpies per això lo de l'acompanyament, que sea algo propi a on les persones puguen accedir, i es pot. I com està sent la recepció del professorat als tallers que estàs impartint? Pues bueno, n'hi ha de tot. Fa anys me costava un abisme. De fet, fa anys me dient, és que no estan preparats encara per la intel·ligència emocional. Afortunadament, ja des dels camps polítics ho estan fomentant i cada vegada s'està donant més importància. I perquè al final, a vegades, simplement el resultat acadèmic també té que veure per la part emocional. Entonces, és fonamental. Entonces, si entenem que és aixina d'important i és més, perquè hi ha adolescents en un nivell molt alt, realment en moltíssimes capacitats, però a nivell emocional i mental ho estan passant molt malament. I entonces és com dient, tenim que poder aconseguir els objectius, però a més ser feliços per el camí. Això també és molt important. Clar, pues, sobretot que molts alumnes realment tenen drames fora de l'escola que els porten dins de les aules i que a mi a través del llibre pot ser fer una mica de teràpia i aquesta teràpia els impulsa a assolir noves fites. Per exemple, el de coaching creatiu, també parlo del bullying, perquè és un dels motius que pot haver un fracàs escolar per la pareja emocional tan implicada. Entonces, bueno, en el llibre explica un poc la raïl i des del bullying, tant des de l'agressor com des de la víctima, perquè no ens pensem que l'agressor és el culpable, però hi ha una part de víctima també. Això seria, bueno, un tema per explicar més profundament, però sobretot frenar qualsevol obstacle, algo que nos està afectant de cara a l'objectiu que volem, lo més important és entendre la raïs. Perquè si posem tirites, no? Perquè hi ha molts pares que diuen, el canvi d'institut, el canvi de col·le, ja està. ¿Vale? Però si tu, el crio, l'adolescent, no entén què és el que hi ha dins d'ell que puga potenciar o no té una autoestima alta per poder defendre cap a això, si no solucionem la raïs, ja el pots canviar, que el problema en un altre col·le, un altre institut, serà el mateix. Totalment, totalment d'acord. El que comentaves com a víctima, no? El fet de reconèixer-te com a víctima, ser conscient de tot això, és complicat. És un treball que has de fer mental molt, molt important. A mi també m'agradaria destacar, ja has dit que eres artista multidisciplinar, que eres la persona encarregada de que va fer el logo de Radio Benicarlo, que crec que és una cosa important. Sí, molt bé. Sí. Molt bé, doncs jo no tinc més preguntes, Òscar, fins aquí, si et pareix. Bueno, jo queda molt clarament tot el que ens conta Maria José. L'únic és convidar als oients que llegisquen els llibres de Maria José, que es busquen a les llibreries, que es busquen a la biblioteca, que naveguen per la seva pàgina web, porunmundomejor.com.es, i bé, pues hem de donar sempre un punt de suport als artistes locals. Moltíssimes gràcies, Maria José, moltíssimes gràcies, Òscar, com sempre, per portar-nos a autors i autores de tan alt nivell, i fins la setmana que ve. I la setmana que ve una miqueta més.